La psicologia de l'activitat física i de l'esport és una àrea d'especialització de la psicologia que, en els últims anys, ha crescut ràpidament com ciència de suport en totes les àrees de la cultura física. Utilitza tècniques de preparació mental com la motivació, el maneig de l'ansietat, el control d'atenció, el desenvolupament de la concentració, maneig de la personalitat i l'autoconfiança. Estratègies grupals com el lideratge, el desenvolupament de la comunicació i la cohesió de grup i incrementar el potencial esportiu dels atletes. S'encarrega, entre les seues funcions, de l'avaluació, assessorament, intervenció, formació i investigació. Pot actuar dins de diferents àmbits: l'esport de rendiment, esport de base i iniciació i l'esport d'oci, salut i temps lliure. Dilema de la intrusió. Una xica va acabar la carrera de psicologia i posteriorment va decidir realitzar el màster de psicologia esportiva. Una vegada va finalitzar els seus estudis, li va ser ofertat un lloc de treball a una empresa de bàsquet a València al Departament de Psicologia per a treballar amb equips de minibàsquet. A l'arribar a l'empresa, comença a conèixer el personal del departament i, entre ells, el cap de departament. Aquesta persona s'encarrega de coordinar equips de la categoria superior i, a més, dona tècniques i recursos psicològics als entrenadors dels equips. Entre les seues tasques està la de passar proves i qüestionaris per a obtindre informació sobre l'estat en què es troben els jugadors, sense demanar mai el consentiment explícit i comentant els resultats amb la resta de professionals del club esportiu. És un home que du molts anys a l'empresa, és molt respectat entre el personal i ha fet moltes amistats al llarg del temps. I és per això que exerceix com a psicòleg esportiu oficial, gràcies a la confiança que tots depositen en ell. A la festa d'aniversari de l'empresa, Jacobo, el psicòleg esportiu oficial, s'acosta a parlar amb la psicòloga. En la conversa de manera informal, la psicòloga li confessa que està molt preocupada perquè se sent molt insegura professionalment i que no té experiència perquè acaba de finalitzar els seus estudis, però li agradaria arribar algun dia als nivells de seguretat que té Jacobo. A mesura que avança la conversa, Jacobo, per a fer que se sentirà millor, li parla sobre els seus inicis en la professió. Jacobo és un familiar directe del director de l'empresa esportiva de bàsquet. La seva formació al llarg dels anys ha sigut la realització de diversos cursos sobre motivació i posseix el títol de coach. Fa uns anys va escriure un llibre de psicologia positiva anomenat Si vols pots, el qual va ser best-seller, però va rebre moltes crítiques per no estar sustentat per dades contrastades i científiques. Alguns pares i els mateixos jugadors han anat a queixar-se del comportament de Jacobo cap a ells, principalment quan es tracten de persones d'ètnies diferents. També ha rebutjat en nombroses ocasions encarregar-se d'equips femenins, al·legant que no estan al mateix nivell que els equips masculins ni podran aplegar mai. Aquestes queixes mai van arribar a tindre importància, ja que el coach du molts anys al club i compta amb confiança i el suport de la resta de treballadors. A més, ell justifica la seva metodologia al treballar dient que és una forma molt eficaç per a motivar els jugadors. La psicòloga es va adonar que Jacobo no comptava la formació necessària per a estar treballant baix el títol de psicòleg i no té una bona actitud ni una bona metodologia per a treballar amb persones en l'àmbit esportiu. Sap que hauria informar al Col·legi Oficial de Psicòlegs, però és conscient del pes que té Jacobo en l'empresa. És un home molt respectat que porta molts anys treballant. A més, és el primer i únic treball que li han oferit com a psicòloga i al denunciar-lo s'exposa a que la puguin despedir o a no acabar d'integrar-se en l'empresa, cosa que afectaria la seva carrera professional en un futur. Què podria fer la psicòloga? Segons l'opció A, la psicòloga denuncia el cop, sabent les conseqüències que això implica. Despedixen a Jacobo, es crea mal ambient en la feina ja que tots apreciaven molt a Jacobo. La psicòloga es deixa finalment la feina perquè no es troba còmoda i sent que no li tenen cap respecte i autoritat com a psicòloga. S'estaria vulnerant algun article? En aquest cas, no s'estaria vulnerant ningun article. En l'opció B, la psicòloga no denunciaria i continuaria amb el seu treball amb tota normalitat. Continua aprenent de l'exercici de Jacobo, la queixa dels pares continua creixent, ja que l'actitud de Jacobo no canvia, i les famílies denuncien el cop i despedixen tant a Jacobo com a la psicòloga per no denunciar abans. En aquest cas, quin article s'estaria vulnerant? Es vulneraria l'article 6 i el 18 perquè Jacobo aplica instruments que no pot a no ser psicòleg, menteix sobre la seva formació, no aplica tècniques fundamentades científicament i no respecta les persones.
Es vulneraria l'article 7 perquè Jacobo té actituds racistes cap als jugadors. Es vulneraria l'article 14, 17 i 36, ja que Jacobo està cometent intrusisme laboral. Treballa com a psicòleg, però no ho és. Es vulneraria l'article 41 perquè Jacobo no demana cap tipus d'autorització ni consentiment. Per últim, es vulneraria l'article 56 perquè la psicòloga no denuncia el cop, una activitat que és il·legal. En l'opció C, la psicòloga no denunciaria, ja que no s'atrevís, però arriba a un acord amb Jacobo per poder passar ella les proves i els instruments pertinents, ja que ella sap quins són més adequats. La psicòloga passaria les proves necessàries amb el consentiment adequat. Es crearia molt bon ambient amb el personal, ja que Jacobo i la psicòloga treballen junts. Les famílies continuarien molestes per l'actitud cap als jugadors. Finalment, les famílies acabarien denunciant el cop i despedirien tant a Jacobo com a la psicòloga per no denunciar abans. S'estaria vulnerant algun article? En aquest cas, es vulnerarien aquests articles, perquè Jacobo continua treballant amb un títol que no li correspon i manté una conducta negativa cap a alguns col·lectius del club. Finalment, en l'opció D, la psicòloga parla amb el director i li demana a Jacobo que deixi el lloc de psicòleg i actue com a coach, que és per al que té formació. I a més, li crida l'atenció per la seva actitud cap als jugadors. D'aquesta forma, també obliga el director a assignar-li a ella el rol de psicòloga i així té una oportunitat per accedir en el lloc de treball. El director no aprova massa la proposta, però no vol que Jacobo siga denunciat i acomiadat de la feina i per tant accepta. Jacobo es sent molest i els seus companys el suporten. I Jacobo canvia l'actitud cap als jugadors. Les famílies estan agraïdes per l'arribada de la nova psicòloga. Quins articles estarien vulnerant? Es vulnerarien aquests articles. En l'article 24, la psicòloga s'aprofita de la situació per obtindre més respecte i que li donen un ascens en el treball.